fet nit a Viella avui. Aquí la teniu. Vam arribar ja amb autobús després de 4 hores de viatge, 4 o 5 hores de viatge. I aquesta nit el Gerard ha tingut una descomposició, febre, s'està dutxant i jo no sé si sortirà amb mi o què. Ara li preguntarem a ell. Pitjor no podia començar de cosa perquè no m'ha deixat dormir, ha estat vomitant tota la nit i a veure què diu, deia que volia anar en transport públic, però no crec que hi hagi cap transport públic per arribar a Llavorsí des de Viella, així que li tocarà pedalar. Ara el convencerem, a veure què diu. Anem a esmorzar, agafant els dies i cap allà. Declaracions en directe del Gerard. Gerard, què t'ha passat aquesta nit? He passat una nit de merda. De merda no, el següent. Febre, vòmits, de tot. I surto avui, ha cagat, he acollonit, però bueno. Estàs disposat a pujar al cim de Begueira Beret? Sí. Molt bé, tio, sí. Un pit i collons. Ai. Vamos! Gerard finalment s'ha pogut recuperar a última hora. Què tal? Finalment el Gerard ens ha abandonat i l'he deixat a la carretera. Nosaltres estem fent aquesta pujada, la que queda, i crec que trobant-se malament ha pres una bona decisió perquè jo ja l'he liat 2 cops i veig que em sabia greu perquè no... Estava patint ell, estava patint jo perquè ell no podia. Havia d'arrossegar la bicicleta que li pesa 35 quilos. I bé, ara ens veurem a dalt, al Pla de Beret, a veure si el trobo o ja he baixat cap allà a Llavorsí i s'està fotent una carn d'olla o vés a saber què. Vinga, que queda poquet. Vinga, que arribem al Pla de Beret. Vinga, ens espera el Gerard a dalt, que ha anat per la carretera, ja que s'ha trobat molt malament aquesta nit i ens està esperant a dalt. Així que vinga, coronant el port. Tot pista, corriols, pedres, rius. Espectacular. Crec que jo estic a dalt i tu a baix, no? Jo estic a Begueira Beret, tio, no sé. A Beret, sí, Begueira Beret, on es compren els tickets, on se'n va a esquiar, saps? Begueira Beret. I què em dius? Que no? Us dic que... O sigui, tu has passat per aquí ja. Bueno, escolta, pues ves tirant cap a Llavorsí i ja està, tio, no et preocupis. Hola. Bon dia. Una pregunta, aquesta és la pista que va a Montgarri? Vale, gràcies.
Iniciem el segon dia, sortim des de Llavorsí, com veieu la bicicleta ja la feia aquí, marxar cap a Barcelona, no he pogut superar la malaltia, no el veia en cor, no volia fer-me patir esperant-lo, però tampoc volia que patís. Ha sigut un crac venint, intentant-ho, provant el primer dia malalt, no ha passat res. El més important és que ho hem provat. Estem a Llavorsí. Llavorsí, 5 graus, 7 de la matinada, anem cap a Andorra. Deixem Tírvia enrere, Llavorsí més cap enrere i anem cap al Coll d'Ares a 2.000 i escacs metres. Després queda poc decidit, una miqueta d'Andorra, a Sant Julià de Lòria i ja haurem fet aquesta segona etapa. Vinga, som-hi! Pura vida, mireu. Aquí al darrere es troba Llavorsí. Vam fer per avall, vam pujar fins a Tírvia i mira, mireu la carretereta que hem fet. Una pista ben asfaltada per gaudir de la vista. Hem pujat fins aquí, cap a Ferrera i ara cap allà. I aquest camí ens guiarà fins al Coll de Conflent. Andorra la Vella!
Aquesta d'aquí és la carretera de la Rabassa i just darrere d'aquesta muntanya es troba Sant Julià de Lòria i més cap amunt Andorra la Vella. Nosaltres vam venir per aquí. Aquí al darrere d'aquesta muntanya està Os de Civís. Més enrere Coll de Conflent, més enrere Llavorsí, més enrere Viella. I ara seguirem per aquí fins a enfilar-nos al cim. Així que salut, força, pit i collons. Al final és categoria, primera categoria, i la veritat és que avui em sento superbé de cames, superbé de cames. Ahir em vaig aixecar que no podia moure'm, em feia mal al cul, al principi em costava rodar, i avui m'he aixecat brutal, brutal. Em sento un privilegiat, un autèntic privilegiat d'estar aquí. De sentir-me bé, de poder pujar d'aquesta manera i gaudir com mai. Així que endavant amb els somnis. Vinga! I... ¿Això és la frontera o què? Catalunya triomfant.
Després de fer el port de la Rabassa, hi ha hagut una baixada que heu vist preciosa, impressionant, he gaudit i he agafat moltes forces i anímicament m'ha sentat molt bé. No sabia que venia un segon port, que deu ser aquest coll d'aquí, tan impressionant. I m'he sentit com mai, les cames superfresques, he començat a agafar un ritme i estic a punt de coronar-lo i avui és un dia molt especial perquè coincideix que sí que aquest moment possiblement no tornarà, ja que és molt difícil que laboralment, familiarment, econòmicament, el temps, les sensacions, l'entrenament per arribar aquí, que conflueixi tot com fins ara i és una sensació de que passa un moment que mai tornarà, però bé, així és la vida. I ja anem a fer una petita trucada, trucarem ara que hem entrat aquí a Catalunya. Digui'm. Hola, àvia! Hola, Jordi! Què tal? Què has fet tu? Sí. Bueno, no, aquí no, a on aquí? Aquí d'on? Ai, estava... Mira, t'ho juro, em coneixes, eh? Estava pensant en tu. Ja, perquè sempre estàs pensant en mi? Com estàs? Bé, doncs acabo d'entrar a Catalunya perquè a Andorra no podia trucar-te Sí. i ara estic a, no sé, a un lloc que és preciós. On ets, Jordi? Estic a la Cerdanya, a la part alta de Cerdanya, Oh, i és superxulo. Fa un dia molt maco, a part. que bé. Sí, Que sí. estic tan contenta que t'agradi la natura. Sí, és molt Tan xulo. contenta. I dic, mira, ara que he entrat aquí, anem a trucar a l'àvia. Està bé, gràcies. I ja menges bé? Sí, molt bé, clar, aquí es menja molt bé al Pirineu. Sí, molt. Com la diuen d'aquesta sopa? Bueno, olla aranesa. Això, Sí. això. Bé, bueno, doncs ara, res, que ara estic a punt d'arribar, bueno, he pujat una muntanya, estic a 2.000 metres ara, Oh, a 2 quilòmetres sobre del teu cap. oh, que bé, Jordi. I ara agafaré una baixada fins a... em quedo a dormir a Bellver. Bueno, aneu en compte, Jordi? Sí, bueno, sí, ja anirem en compte, tranquil·la. Sí, home, Sí. t'estimo molt, Jordi. Jo també. Ja ho sé. Vinga, una abraçada. Apa, res. Adéu, maca, adéu. Adéu. És l'amor d'una àvia, que mai s'acaba. Portem 1.700 de desnivell acumulat i estic com Messi contra el Madrid, o sigui, estic en un estat de forma brutal, que no m'esperava, perquè ahir em vaig aixecar molt malament, però avui he dormit a Andorra superbé, 9 horetes seguides, l'esmorzar m'ha sentat molt bé, i és que ara estic de luxe. Estem a punt de coronar amb la vaca. Vinga, vaca! Vinga, vaca! No sé on soc, quin coll és aquest, ni quin cim. Vinga, ara sí que baixada fins a Bellver. Vinga!
Quina etapa. Quina etapa, quina etapassa. Ha estat primer un port de la Rabassa, que han sigut 1.100 metres de cop pujant i m'he sentit prou bé. Després hi ha hagut una petita baixada, una altra pujada, hem baixat a una vall i hem tornat a pujar allà a Catalunya. Però quan pensava que m'apropava bé, mai arribava. Al final 2.100 de desnivell, 75 de distància i just hem agafat a Prullans, un restaurant, per poder dinar. Eren les 4 menys 10, ens han agafat i ara a descansar. Vinga. Anem a fer una repassada a l'hotel aquest que m'ha agafat aquí. El bany, molt bé. El bany molt bé. El problema és que no hi ha assecador per rentar la roba i assecar-la. Tenim una terrasseta, 2 finestres que han costat una mica obrir-les. I atenció a la terrasseta. Ens han posat el cartell aquí a la nostra habitació. I... Terrasseta! Aquí descansar. I ara mirarem la previsió de demà, que marca molta pluja. Ja a veure com ho fem. Una opció seria anar a Puigcerdà amb tren fins a Vic i el dia 11 tornar a Barcelona amb bici, o jugar-nos-la i anar plovent. Hi ha 2 ports, el port de la Mola i el port de Coll de la Mola i Coll de Pal, 2.000 i 2.200, que si fa tormenta és impossible estar allà dalt. Llavors, bueno, deuen ser aquells d'allà. A veure com ho fem i què diu el temps, i el temps de TV3. Vinga. Temps, perquè hem tingut una matinada de tempestes i pluges fortes. Tindrem un dimarts de ruixats i tempestes que també poden ser intenses depenent del punt del país. Un vent també que bufarà fort i una mar molt alterada. En total, al cel de Catalunya s'han registrat 13.000 llamps en les últimes hores, dels quals 850 han caigut a terra. Les temperatures aniran una mica a la baixa. La Gemma Puig de seguida ens posa al dia. Atenció, perquè diuen els meteoròlegs que no ens podem confiar. Veurem quina és l'evolució del dia d'avui pel que fa al temps. Bon dia, què tal? Aquesta nit no he pogut dormir de quantitat de llamps i trons i sembla que queden aquí al costat. I ha sigut impossible dormir. I també pensant en què faríem el dia d'avui si la cosa continuava així. Sí que és veritat que la temperatura no és tan baixa com deien, la qual cosa no nevarà, però bé, està així el tema. No és gaire esperançador aquests núvols, però bé, ara mirarem la predicció a les aplicacions, però tot pinta que no podrem fer la ruta d'avui. Coses que passen. Finalment anirem cap a Puigcerdà i agafarem el tren, perquè és impossible anar així. I la muntanya a dalt, si fa fred aquí ara, baixa la temperatura uns 10 graus, deu estar nevant a Coll de Pal, Coll de la Mola. Ens hem trobat uns ciclistes aquí que estan fent també amb l'empresa Trax i tampoc sortirien, i això que anàvem a Llívia. Així que bé, anirem cap a Puigcerdà, que ho tinc aquí a 6 quilòmetres. El que passa és que està plovent tant, és que no puc anar ni a Puigcerdà per la carretera. Vaya dies, tu. Està fent la ruta, Ah, sí, home. Que estic gravant la ruta i aquesta és una part important. Com et dius? Jordi. Igual que jo. Hòstia, Jordi i una Focus també. I gràcies a l'amic d'Adam de la Trax. Com es diu l'empresa?
Drac Cerdanya, que em porta des de l'hotel fins a Puigcerdà en el dia de pluja. Molt bé, eh? Bueno, moltíssimes gràcies a tots, eh? Gràcies, i digue-li gràcies al teu amic, també. Tens tot, ja. Bueno, Adam, moltíssimes gràcies per tot, eh? Me faltaria. Tens les coses aquí dintre, eh? Sí, sí, ara l'agafo. A partir de demà ja el tens bé, eh? Se'l vull només, eh? M'agafa i... Com es diu l'empresa? Trac Cerdanya? Tracs de Cerdanya, Gravity Pirinès. Gravity Pirinès. Tracs de Cerdanya. A les xarxes socials estem només com a Tracs de Cerdanya, perquè no dono l'abast. Doncs no dubtis que ho farem vosaltres algun dia, eh? Home, així espero. Home, ens tornem a veure. gràcies. M'ha salvat la vida. Que vagi bé. Adeu! Gràcies a Tracs de Cerdanya. Gràcies. No tinc paraules. Allà marxen. Moltíssimes gràcies, que m'han salvat la vida. M'han portat fins a l'estació i m'han estalviat 16 quilòmetres de quedar-me a xop. L'habitació. Doncs hem arribat després d'un llarg camí, hem agafat una furgoneta amb els amics de Tracs de Cerdanya, que ens ha portat fins a l'estació i ens han portat... ens hem carregat la bici també. Hem anat a l'estació, hem agafat el tren de la Bruixa, creuant tota la colla de Toses, hem vist la neu per on havíem de passar, o sigui que hem fet una bona elecció i hem arribat a Vic i de Vic hem vingut a Tavèrnoles. I aquí estem, dormirem i demà Montseny i cap a casa.
semblava que sortia el sol, però s'ha ennuvolat un altre cop. Per allà sí que hi ha clarianes, però cap allà al sud encara plou i ens haurem de xuplugar una miqueta, si no quedarem xops. Vinga, jo el paller o què? La pluja, pensàvem que marxava, però no. Perquè hem trobat un paller, d'un pagès. Esperem que no s'enfadi. I res, esperar que pari una miqueta, perquè si no, això comença a calar, és un paravent, no és un impermeable, i si arribem molls a 1.200 metres, estem morts. Així que, a esperar. Que plou i voleu sortir, però no us voleu mullar les mans. Atenció al truc. Hipotermia de mans. Vinga, som-hi cap allà! Ho estic passant molt malament. I és que no para de ploure. Sembla que hi ha una clariana per allà, però estic completament xop. Tinc fred. És que no para de ploure, no para. Creiem que faria sol a la tarda, però res de res. O sigui que, no sé, estirarem així plovent i que sigui que Déu vulgui, ja arribarà a casa. S'està fent molt pesat. Perquè he d'estar parant cada 2x3, traiem la roba, posant-me roba, quan pujo tinc calor, no plou, torna a ploure. Ara. Tot això estem pujant per riols, no per pista, i brutals. Si ho voleu veure, endavant! No. Sense avisar, no. No ens pararà ni la pluja, ni la pujada, ni la distància. Tinc els peus xops, esperaré a que arribi la pujada, perquè si no, si em canvio els mitjons, que tinc uns altres secs, i se'n tornen a mullar, ja no en tindré més, així que aguantarem una estoneta amb els peus molls.
Un llop passa pel costat d'un gos gras i amb el pèl lluent i li pregunta com s'ho fa, ja que ell sempre passa fam. El gos viu a la seva vida domèstica, explicant-li que sempre té menjar disponible i convida el llop a anar a casa seva. El llop, llavors, li pregunta per la gran marca que té al coll i el gos li explica que és el collar que el lliga. Aleshores, el llop fuig corrents, dient que s'estima més una vida lliure i amb menys menjar que viure per sempre lligat. Bé, això és la faula d'Isop sobre el preu de la llibertat. Mentre ets a dalt de la muntanya, a la solitud, et sents més llop lliure que gos lligat acomodat, excepte en aquestes últimes corbes. Què saps? I te n'adones que només t'has pogut convertir en llop si ets un gos, i a casa t'espera la teva família, aquella que has trobat tan a faltar quan eres llop i no eres tan lliure com pensaves. Mai podria ser un llop salvatge ni un gos sense aspiracions llibertàries.